Yo te las como yo, estaba peleando. Sí que se'n veu content a tu avui, eh? Home, i estaves provant uns matalassos allà amb la Tània... I t'ha dit això? Un de primer, que us va veure. Però què, eren còmodes o què? Clar que eren còmodes, tio, eren brutals, valien una pasta. Els vostres eren juntets, eh? Què dius, tonto? Que no, que vam entrar per fer la parida, tio, perquè des de fora es veien uns llits molt pepins. Però bueno, i què, tot bé amb la Tània o què? Clar que tot bé, tio, som col·legues, ja està. Col·legues! Què rius? La Tania és de les que s'amonen ràpid. Què dius? A veure, jo no sé vosaltres, però jo no me'n vaig a provar així com així llits, eh? Amb els col·legues. Tampoc, tio, que som amics i prou, ja està. Bueno, un moment, vull dir que tampoc passaria res. A mi la Tania em cau molt bé, no? Ja sí, però que som col·legues i prou, tio, no hi ha res entre nosaltres. Sí, ja sabeu com em molen a mi les pitutxes. Ja, però com que últimament les menges enros con ell... Doncs jo pensava que ja et conformaves amb la Tània. A més, tio, la Tània se't posa a sobre i t'aixafa, macho. Ui, no, tio, que ara s'ha primat, saps? S'ha primat 200 grams el dia que va oblidar menjar-se un pastís per anar, col·lega. Ara vas, tio? Ara. Què dius, pavo? És que m'agrada a mi, ta mare. Ta mare, tio. La cara què fa? No, si tu tens un fil de cara, ja està rentant. La cara d'una sòstia. No, perquè...